Pels més peluts de la casa, a Bonària t'oferim la millor alimentació. Elaborada amb ingredients de qualitat, frescos i naturals, verdures, pollastre i cereals de proximitat, i cuinats com ho faries a casa. Una alimentació rica en carn fresca, adaptada a les seves necessitats nutricionals i als seus gustos. El millor del camp per al teu gat i el teu gos. Bonària, mascota.